Hola, músics! Com esteu? Quants dies sense veure-us? Desitjo que estigueu molt bé. Avui us porto una proposta. És una cançoneta japonesa per fer percussió corporal, aprendre la lletra, aprendre la melodia amb l'instrument, a tocar el ritme, a marcar la pulsació. Anem per parts? Som-hi! Us presento la lletra. La lletra diu: yomi, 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 ka. Yomi, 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 ka. I repeteix dues vegades. Si li poso la melodia, fa així. Yomi, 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 ka. Yomi, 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 ka. Yomi, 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 ka. Yomi, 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 ka. Després d'haver-la escoltat unes quantes vegades, us proposo que agafeu uns palets xinesos, dos llapis, dues culleres, el que vulgueu, o també l'instrument, ja directament podeu agafar l'instrument i marcar la pulsació mentre canteu la cançó, que faria així, faria. Quan arriba al final, creu els braços a sobre el pit i faig com una reverència. És com si fos una salutació. Sí? Ho torno a fer una mica més a poc, perquè em podeu seguir. Som-hi? Bé, ens preparem la mà. I diu així, diu... Doncs ara podríem fer el ritme i el podríem tocar amb l'instrument. Jo us en farem els palets, val? I farem. Silencis, eh? Un al final de la primera frase i un altre al final de la segona frase. Estigueu alerta. Sí? I ara vindria quan, mirant la partitura, podríem tocar-la amb el nostre instrument. Ja veureu que us apareix la melodia per fer-la amb tots els instruments. Doncs res, desitjo que us ho passeu molt bé, que aprengueu a tocar el jomicà amb la percussió corporal, l'instrument i... us proposo que quan ens tornem a trobar, la puguem fer plegats. Una abraçada ben gran, que us cuideu molt. Un petó. Adéu!